Com estem? Estem en el programa El que la Bíblia ens diu. Benvinguts. Seguim tractant d'estudiar l'origen del mal i les seves conseqüències amb la bona companyia de Joan Carles Penyalbert i l'Edgar Pérez, que maneja els sons perquè us puguin arribar perfectament. Què tal, Joan Carles? Com va la cosa? Molt bé. Molt content de tornar a estar amb vosaltres. Pues moltes gràcies per acompanyar-nos. En el programa passat vam estar repassant l'origen del mal i el responsable d'aquest origen. I també ens vàrem adonar que aquesta situació que va sortir al cel ha estat incorporada a la vida dels éssers humans des d'un bon principi. Apropar-nos a la comprensió d'un sentit diferent sempre és complicat. I més, si sorgeix enmig d'un estat de perfecció i amor comunitari amb la intenció de trasbalsar-lo, com és el mal. Anem a començar la nostra cerca d'avui amb un pensament que ens presenta l'apòstol Pau. Està al llibre de Romans. Sí, en Romans, capítol 5 i verset 12, ens diu: «Per això, tal com per obra d'un sol home va entrar el pecat al món, i amb el pecat hi va entrar la mort, igualment l'amor s'estengué a tots els homes, atès que tots van pecar». És a dir, que tota la humanitat estem enxarcats aquí amb aquest tema, estem tacats per aquesta desobediència. Així ens agradi o no, i mira que acceptar el pecat en el nostre món postmodern costa molt. Tu vas al carrer i gairebé aquesta paraula és un tabú, parlar del pecat. Què estàs dient? Quin pensament més retrògrado, no? El dir que jo sóc pecador. Sí, perquè ho tenim tot superat, ja som lliures, ja som... Oh. Sí, sobretot no hi ha un concepte clar de què és pecat. I com no tenim clar aquest concepte, tenim el problema de també admetre que som pecadors. Definim una mica el pecat, malgrat que en la sèrie de programes passats ja el vam definir. Refresquem la memòria. Jo diria que una de les definicions més senzilles, sobretot més, com diria jo, amb capacitat d'envoltar molt més el seu significat, és la llunyania del nostre creador de vida, el nostre dador de vida. El pecat és la distanciació de la font de la vida, que és Déu, bàsicament. I clar, això que ens genera? Pues ens genera molts problemes. Quan tu et separes de la font de la vida, comencen tots els problemes a la nostra vida. És d'una lògica aplastant. Clar, normalment el pecat sempre ho hem atribuït també molt a la llei. Què s'ha de fer, què no s'ha de fer, no? La transgressió de la llei, això és pecat. Després vindrà Jesús i dirà: no, no, no solament això, sinó aquell que sap fer lo bo i no ho fa, aquest també està pecant, no? I se'ns complica encara més les tornes. Amb això que estàs dient, la referència aquesta que hem llegit de l'apòstol Pau, que diu: amb el pecat hi entrà la mort, i clar, la mort es va estenguer a tots els homes per quan tots els homes han pecat. Això que dius fa més comprensible aquesta expressió de l'apòstol, perquè, clar, la mort, si la mort és l'allunyament de la vida, és una cosa automàtica. És de lògica en centre, no?, el concepte que si jo em desconnecto de la vida, el meu destí és la mort, perquè aquesta font que em nutria, igual que tots podem tenir clar que l'ésser humà no pot viure sense aigua i cada dia ens tenim que nutrir de l'aigua que ens sosté la vida, pues igual a nivell espiritual, si ens desconnectem de Déu, que és el que ens dona l'esperit de la vida, finalment, tard o d'hora, tots acabem morint, no? I això va ser el que els va passar a Adam i a Eva. Sí, sí. Que es van, d'alguna manera, desconnectar. O sigui, van desobeir. Va dir: mira, ja, nosaltres ja sabem el que hem de fer. Papats, deixa'm que tu no en saps. Deixa'm que jo ja en sé. A l'Eden, quan parlem de l'Eden, jo encara me'n recordo quan vaig llegir per primer cop el relat de l'Eden. Semblava com una fàbula novel·lesca, així com una realitat molt llunyana. Un conte de fades. Sí, un conte de fades. Ostres, quan vaig aprofundir més i més, em vaig adonar que era una realitat tan palpable en els nostres dies. I clar, què vaig trobar en l'Eden, en aquest relat? Sobretot, dos declaracions contradictòries. La declaració de Déu, que anava lligada amb aquesta prova de fidelitat amb les seves criatures, amb un advertiment clar que trobem en Gènesis 2, 16 i 17, que diu: de tot arbre de l'hort podràs menjar, més de l'arbre de la ciència del bé i del mal no menjaràs, perquè el dia que mengis d'ell, certament moriràs.
Aquest ja ja primerament una declaració. Una declaració radical d'unes conseqüències eternes. Clar, si Adán i Eva no hagueren gaudit de llibertat de decisió, per què li estava advertint Déu amb aquestes paraules? No té sentit, no? Si aquí ja ens trobem que una de les característiques de seguida del relat de l'Edén és que aquelles criatures eren lliures de decisió des del primer moment que Déu els hi va donar la vida, no? I això és molt interessant. Sí, i a més, això que acabes d'esmentar, de tots els arbres podeu menjar. I jo m'imagino que no n'hi haurien 3 o 4 d'arbres. Sí, n'hi haurien, jo què sé, 5.000, 10.000 o 200.000 arbres. I tots donarien les seves fruites i els seus productes. I precisament aquell que no, Déu els hi va dir, mira, aquest servirà com una prova de la vostra fidelitat, obediència. Aquest no el toqueu? Pues, apa, vinga, aquest és el que toco. Clar, va entrar en escena aquest personatge que va ser expulsat del cel i va venir a fer la guitza aquí a la Terra, no? Diu, ei, a mi m'has expulsat, però jo faré tot el mal que pugui amb les teves criatures humanes. I així s'ho va fer. Clar, quina va ser, o qui va ser el gran repte que va tenir Adán i Eva quan es presenta aquest Satanàs, personatge disfressat d'una serp, que a més parla, que a més està en l'arbre que Déu els hi havia dit, ei, no s'apropeu a aquest arbre, que possiblement fins i tot estava menjant d'ell, ostres tu, i clar, era l'arbre de la saviesa, i li estava donant, semblava, poder a aquella serp per parlar. Clar, de seguida va captar l'atenció d'Eva, no? A totes aquestes circumstàncies externes. Clar, quan ens fiquem a la pell d'Eva, moltes vegades diem, bueno, és que... Cuidado. És complicat, eh? És complicat, perquè la situació que hi havia, tot el que estava veient, veia que aquell arbre era bo per menjar, que era agradable, que a més aquella serp no li estava fent mal, aparentment. Clar, les circumstàncies que a simple vista semblaven que poder Déu s'havia una miqueta, ha sigut una miqueta exagerat, no?, amb les seves exigències envers aquell arbre, no? A més, afegim una cosa, en aquell moment ells no coneixien la mort. Clar. Era quelcom desconegut. Totalment. Clar, vivien en un món perfecte i de sobte Déu els hi parla una advertència que podien acabar amb mort. Què és la mort? Clar. Clar, així és que no és tan fàcil. Des d'aquí és fàcil, no?, de dir, home, hi havia... No és tan fàcil. Perquè és veritat que tenim que anar al context del moment en què vivien ell i en el moment que van tenir que prendre aquella decisió. En qui confiem més? En Déu, en el que ens dona la vida, o en aquest altre que sembla que transgredint la voluntat de Déu sembla que té un poder i una saviesa superior a Déu. Sembla, però solament ho sembla. Clar, i aquí entra en repte la fe i la confiança en la relació amb Déu, no? Mm-hmm. No, estic pensant que a nosaltres ens passa el mateix. Hem de decidir entre el que Déu ens diu i entre el que trobem al nostre voltant, tots els atractius més o menys seductors o més o menys colors o més o menys atractius, sí. Que ens portaran cap al camí contrari al que Déu ens diu. És així. El món en el que ens envolta i del que formem part és un món que sempre està ple de propostes molt atractives que ens volen portar a un estil de vida que esclavitza i que ens roba d'alguna manera la nostra llibertat de poder està arrelat a lo que veritablement ens fa lliures i feliços en aquesta vida. Mira quina és l'estratègia de Satanàs, perquè és molt interessant saber com ataca l'enemic. Si coneixem bé l'enemic, estarem preparats o ens podrem preparar per defensar-nos d'ell. I aquí el text bíblic és molt interessant. En Gènesis 3, de l'1 al 7, ens diu, ens relata una miqueta quina va ser la seva estratègia d'aproximació i d'engany. Diu així, però la serp era el més astut de tots els animals feréstecs que el Déu etern havia fet i digué a la dona, «De debò que Déu us ha dit que no mengeu de cap dels arbres del jardí?»
La primera manipulació temàtica és una generalització d'algo que sabia ell que ja era mentida, que era una pregunta cauciosa que volia contaminar el pensament. Sí, volia sembrar un dubte. Un dubte, sí, sí. Amb una generalització que ja sabia que era mentida de primeres, no? La primera estratègia és... La dona li va contestar a la serp: del fruit dels arbres del jardí sí que en mengem, però del fruit de l'arbre que hi ha al mig del jardí, Déu ha dit, no en mengeu ni el toqueu perquè morireu. La serp va contestar a la dona: no morireu pas. No morireu pas. Aquí hi ha la contradicció directa que, a més, està d'alguna manera acusant a Déu de mentider. De mentider. Clar, el dubte creix. El dubte creix. Primer crea el dubte de: ah, us ha dit això? Ara no, no, això és mentida. I continua dient: però ho sap Déu que el dia que em mengeu se us obriran els ulls i sereu com déus, coneixedors del bé i del mal. La dona, ara què fa? Ara comença a... D'alguna manera, la serp li crea la dubte i fa que d'alguna manera ella comenci a no recolzar-se amb la veu de Déu ni a les seves advertències o conveniències, sinó amb els seus estímuls externs. La dona, veient que l'arbre era bo per menjar, que era agradable a la vista i excel·lent per aconseguir coneixement, prengué el seu fruit i en va menjar. I també en va donar el seu home i en van menjar tots dos. Llavors tots dos se'ls va obrir els ulls, se n'adonaren que anaven nus i es van fer uns davantals cosits de fulles de figuera. És tremendo, no?, el relat, com la progressió que té. Com passen del dubte a la sospita, a l'anhel de... Van ser contaminats per aquesta, sobretot, ambició de la mateixa serp, del mateix Satanàs, de voler ser com Déu, d'assolir aquesta saviesa superior. Sí, però sereu com déus, coneixent el bé i el mal. Clar, quina necessitat tenien de conèixer el mal? Ninguna. Però, clar, diu, és que ara vosaltres no el coneixeu, el mal. Sou uns ignorants, pobrets. I quina falta, no? Moltes vegades, quantes coses ens estalviaríem de patiments en aquesta vida si, quan d'alguna manera ens crida l'atenció, sobretot quan som més joves, les inquietuds de les coses desconegudes, de les coses prohibides, que dèiem, basta que tinguis centenars d'arbres dels que es pots menjar i sols a menjar un que el tens prohibit, i ja està l'enemic dient: ei, que et perdràs molt si no coneixes aquest arbre prohibit, no? Bueno, pues el dia a dia, en el nostre viure diari, hi han coses que sabem que estan prohibides per al nostre benefici, i la curiositat moltes vegades ens porta a camins que ojalà mai hagueren conegut. Ens resulta molt fàcil racionalitzar, inclús justificar, les nostres decisions desencertades. No diem ja pecaminoses, però sí desencertades. I li donem voltes i tractem de buscar-li l'argument. Camins torts, no? No, no? Ens costa molt, a l'orgull humà, ens costa molt reconèixer els nostres errors, no? I les nostres mancances. Una de les declaracions que va fer la serp va ser: no morireu. I, a veure, en certa part tenia raó, perquè la senyora va agafar la poma o la fruita, se la va menjar i no va morir. Sí, a l'instant no. Però, malauradament, aviat va veure les conseqüències, no?, a tots els nivells. Primerament, van reconèixer que estaven nusos. Nusos de què? Nusos de la glòria de Déu. Havien sigut infidels. La relació amb Déu s'havia danyat irremissiblement, no? I van ser conscients en aquell moment, i de seguida el primer que van fer és fugir de la presència de Déu, no? Quelcom els deia a dins seu que no estava bé, que havien fet algú, sí, sí, que no funcionava. Sí. I exactament ens passa el mateix avui dia a nosaltres, no? O sigui, és molt actual aquest relat bíblic de l'Eden. Clar, i de la caiguda, sobretot. Clar, després va haver aquest contrast de... Bueno, fins a dia d'avui, aquesta gran mentida de no morireu s'està arrossegant pels segles. I continuem, fins i tot amb el ser del cristianisme, amb aquesta mentida: no morireu. I la podem anomenar la immortalitat de l'ànima?
Així és una miqueta com ho reconeixem una miqueta aquest tema al món de la teologia. Sabem que d'alguna manera el que li interessa a Satanàs, a l'enemic de Déu i de tota la seva creació, és continuar amb aquesta mentida perquè sap que en aquest terreny pot apartar molta gent d'aquesta connexió de vida eterna que és Déu a través del seu fill Jesucrist. Si jo, quan hi peco i quan d'alguna manera el meu cos físic mor, però la meva ànima no mor, ja no necessito a un redentor, perquè jo sóc immortal. És la trampa meravellosa, no? per fer un atac frontal amb l'Evangeli de Crist, no? És a dir, que el pecat, o sigui, la conseqüència de la desobediència, de lo que dèiem l'altre dia, d'apartar-nos de la font de la vida, i si ens apartem de la font de la vida, estem a la mort, és a dir, aquesta conseqüència ja no, amb la immortalitat de l'ànima, ja no té conseqüència, clar, perquè ja, d'alguna manera segueixo vivint. Ja no necessito ni salvador, perquè com sóc immortal, em canvia la meva condició, possiblement no tinc un cos carnal com tinc ara aquí a la Terra, però la meva ànima continua visquent allà dalt del cel, no? Diuen. Uf, és terrible, és d'unes conseqüències molt perilloses, no? Aquesta falsa doctrina, no? Que no té res a veure amb els fonaments bíblics que trobem. Aquí el que va fer Lucifer va ser posar la seva opinió, la seva paraula, o el seu parer, el seu criteri, per sobre del criteri o la paraula o l'opinió del Creador. És així, és així. I estan en pugna, encara fins als nostres dies, estan en pugna aquestes dues visions. Les apreciacions humanes, sobretot el que ens envolta, i com o confiem o no confiem en la paraula de Déu, amb allò que potser no estem preparats per entendre, perquè té unes dimensions que nosaltres anomenem dels misteris de Déu, de que una criatura pues, no pot alcançar l'envergadura de la sabidoria divina i eterna, no? Del Totpoderós. Una de les conseqüències d'aquesta situació malèfica que venim estudiant és precisament la mort. I avui li estem dedicant una estoneta a reflexionar vers aquest fenomen. Què és la mort? Què implica? Ja hem dit, l'absència de vida. I aprofitant que el nostre company d'anàlisi és teòleg, li preguntarem quines són les implicacions teològiques de la mort. Alguna ja l'hem comentat per sobre, no? Primerament, contraure aquesta por de la presència de Déu, la teofòbia. Teofòbia que diu, ei, jo sé que Déu és perfecte, que és pur, jo reconec que hi ha algo que ha danyat la meva relació amb ell i, per tant, amb aquesta incomoditat de la puresa de la presència de Déu, m'allunyo i creo una distància amb la relació en tots els nivells. En segon nivell, el psicosocial. Com m'afecta la relació envers els que m'envolten. Adán i Eva ja sempre van començar a justificar-se, no? Que, bueno, és que tu em vas donar aquesta dona, no? I ella em va dir, em va donar del fruit. I la dona va assenyalar a ser, no, és que ella em va dir... I sí, ella... sí. Clar, i això és tan humà, alhora, que sempre quan les coses van malament sempre busquem un culpable, però el culpable mai som nosaltres. Busquem fora, no? A veure a qui li encarreguem per justificar-nos nosaltres qui li carreguem el mal, no? Clar, fins i tot ens diu la paraula de Déu que fins i tot tota la creació ha rebut les conseqüències del nostre pecat. I això és terrible i ho veiem cada vegada més clar en els dies que estem visquent. Ara ja hi ha cada vegada més pocs que parlen o posen en dubte les greus conseqüències dels abusos que estem fent de la natura. I com ens hem creat aquest equilibri meravellós amb el que va ser creada. Bueno, la intervenció ambiciosa de l'ésser humà, sobretot els recursos naturals que Déu ens va donar de gratis per fer un bon ús i sobretot guardar aquest equilibri de servei a tot ésser viu, pues l'ambició i l'atac de pecat pues està, pues ja estem arribant a autodestruir-nos. Amb aquella conversa que es va produir allà a l'Edén entre la serp i l'ésser humà, no la serp i la dona, perquè després l'home també va anar allà a caure el mateix, entre l'ésser humà, d'alguna manera s'estava traslladant la lleialtat dels éssers humans a Déu. Aquesta lleialtat s'estava traslladant
cap a Lucifer, cap a Satanàs, així cap és, al dimoni. Així és. Sí, sí, nosaltres, si tenim dos fonts d'informació i nosaltres veiem una font molt més confiable que l'altra, la nostra fidelitat apostarà per la més fiable. Clar, per això el problema de la fe moltes vegades a nivell cristià és quan hem legat que el cristianisme solament és una teoria i no és una relació amb el dador de la vida. La teoria té que ser ficada a prova i en pràctica en les nostres vides per veure que és factible, que és útil, que té unes conseqüències immediates en el viure diari. I això és molt important. Ja, parlant una miqueta de les conseqüències, el més bo que ens trobem a l'Eden, i abans ho van comentar, és que Déu, en el mateix moment que Adán i Eva van caure amb aquest greu error de treure-li la fidelitat amb ell o la confiança per transferir-la a Satanàs, ell va venir a l'encontre de l'ésser humà per donar-li també la solució. Aquesta solució la trobem a Gènesis 3:15. Faré que hi hagi és una sentència que Jesucrist l'està declarant a la serp. I diu així: faré que hi hagi enemistat entre tu i la dona, entre la teva descendència i la seva descendència. Aquesta t'aixafarà el cap i tu li atacaràs el taló. La paraula enemistat en hebreu és molt significatiu, és la paraula llevà. Implica un conflicte còsmic de llarga durada entre el bé i el mal. Això és molt interessant. Quan anem a les llengües antigues, hi ha unes significacions que en les llengües modernes que estem utilitzant avui dia no en tenim aquesta riquesa. També és una repulsió personal que Déu fica en cadascuna de les seves criatures envers el pecat. O sigui, quan nosaltres reconeixem que alguna cosa hem fet malament i anem al dador de la vida i al seu fill Jesucrist, ell a través de l'Esperit Sant fica en nosaltres aquesta enemistat personal amb el pecat i amb l'originador del pecat, que és Satanàs. I això és meravellós. Aquesta enemistat la fica Déu en nosaltres a través del seu Esperit. Bé, de fet, encara que estiguem, que siguem petits, quan fem alguna cosa malament, ja sabem que està malament. Sí. Ja, quan ve el papa o la mama, diu, què ha passat aquí? Fem el despistat, no? I si podem fugir millor, no? Ai, que tinc algo que fer. Sí, sí, que no em faci masses preguntes que em fiquin una miqueta en conflicte, no? Amb el meu mal. Al final, aquesta gran prova de confiança als éssers humans la tenim a diari. Cada vegada que ens llevem del llit i sortim al carrer o ens quedem a casa, sempre, contínuament, tenim aquest conflicte. En qui confiem? En qui confiem? Aquesta és la clau. És bo conèixer aquestes històries dels primers moradors de la Terra, perquè, en essència, les nostres debilitats, les nostres necessitats envers la relació amb Déu i amb els altres són les mateixes. I si coneixem de bon grau quins són els punts febles de la nostra naturalesa pecaminosa, danyada per l'entrada del pecat a aquest món i en els nostres cors, podrem trobar també la bona sortida, una sortida segura i victoriosa davant d'aquest conflicte que es va generar al cel. Ens surten algunes preguntes que tractarem d'esbrinar al llarg d'aquesta sèrie de programes. I una seria: què hem de fer per no caure en aquest parany tan subtil que el dimoni ens posa, si no a cada moment, cada dia? Aquesta seria una de les grans preguntes. I encara ens en queden unes altres de preguntes per plantejar i respostes per satisfer-les. Però estem contents perquè amb el temps que hem tingut ens hem apropat prou al tema com per tenir una orientació que ens ajudi a seguir en la cerca de respostes. Així que esperem que els nostres comentaris us hagin estat orientadors. I gràcies, Joan Carles, per la teva presència. Gràcies a l'Edgar. Gràcies a tots plegats. I jo sóc el Jordi Abad, que us he parlat amb molt de gust. I us esperem a tots plegats el proper dia per seguir esbrinant quelcom que ampliarà la nostra comprensió. Quina és la naturalesa humana? Aquest és un tema molt, molt interessant i molt necessari de conèixer de primera mà. Doncs ens veurem. Gràcies a tots plegats. Ens veiem.